El CFA Girona us vol presentar l'activitat Bla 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 CFA, activitat emmarcada dins el projecte Erasmus La llengua és transversal. Aquesta va adreçada a tots els alumnes de l'escola que volen millorar la competència oral en català, en castellà, anglès o francès. Objectiu que s'assoleix mitjançant grups d'intercanvi i voluntariat lingüístic. Girona, ciutat educadora.